sí, tot el museu en l'Econi m'ha convidat a fer aquest projecte, m'ha donat aquesta carta blanche, que ella denomina, i bé, jo vaig decidir que una manera de com d'activar aquesta col·lecció permanent que està durant un any era a través d'aquestes infiltracions que jo he titulat Microinjertos Bypass. I bueno, lo que he fet ha estat triar vuit obres de vuit artistes. Jo tenia accés als fons del museu, n'hi ha dues que són dels fons del museu i la resta són d'artistes de qualcun de les illes i algun altre de fora. I jo lo que he intentat fer és, a les diferents sales, posant aquestes peces, distribuint-les, activar, fer pensar una mica la gent que entri, que no entri, i bueno, se passegi sense mas, diguéssim. Entres, mires i ja està. I bueno, en alguns casos són més evidents les primeres sales de que hi ha Passatge i Vanguardes, són com més evidents, són peces que són com més pertorbadores, com que xoquen més en entrar, i en altres casos són com més per reforçar el discurs que ja s'està donant en aquestes diferents sales.